del joc de taula, però amb l'estima pel valencià, i el compromís que tinc, per exemple, en Zombie Paella és que tots els jocs, com a mínim, sense que això vulgui dir que puguen estar en altres idiomes, estiguen en valencià, i tots els nostres jocs els podeu trobar en valencià. Que, bueno, no sé, per a mi és un valor irrenunciable. I crec que per al nostre públic també, perquè he de dir que la gent ha respost superbé a la Fera Calavera, que era un joc que durant 10 anys va estar només publicat en valencià, després s'ha obert a altres llengües, perquè va començar al Japó, a Corea... Com ha dit, com? Molt bé! I per últim ja, per guanyar, la dama d'Elx està en Elx o en Madrid? El Garrofó! Vale, va, a veure. Vale, en esta has d'estar atenta a l'enunciat perquè ahí està tot. Te diuen que el nom fa la cosa, entonces els malnoms